Tossina a l'hora de menjar, canvi de veu, mal al coll en enviar-se els aliments o la sensació que el menjar es queda ferrat a la gargamella. Aquests són alguns signes d'alarma davant la disfàgia. A Espanya, 2,5 milions de persones la pateixen. No hi ha gènere, però sí perfil de les persones més propenses a patir-la. Aquelles que han sofrit algun trastorn neurodegeneratiu, com el Parkinson, algun accident cerebrovascular com un ictus, o les persones que tenen un afebliment de la musculatura a causa de l'envelliment. La adaptación cuesta tanto a la persona en sí como a los cuidadores, ¿no? Porque el tener que generar y preparar alimentos siempre adaptados y tener en cuenta todas las pautas que se le dan, pues es complejo. El trastorn els obliga a canviar els seus costums alimentaris perquè la majoria de casos no toleren els sòlids. En aquest taller d'avui se'ls ha presentat una nova aplicació mòbil en què se'ls ensenyen receptes, però també se'ls dona consells i recomanacions per tenir una alimentació més equilibrada. Has de menjar. Ara menjar, entonces ya sé, que un bosó no puc menjar. I tu mateix estàs despertant les coses que te fan mal. Preferir menjar puré, anar a fer una altra sobrelaixa, o la lluny de dalt que no està. O menjar un tal de bosó i passar una hora tossint. Purés, un dia en carn, un de peix no, a mi no li agrada. Un dia en carn, un pollo, perquè hi ha sempre pollo, verdures. El que passa és que els de menjar, pues, tots és igual. I això és un poc per ell, frustrant per ell i per jo. La disfàgia sense tractar pot acabar generant infeccions respiratòries o pneumònia per aspiració.